La següent pregunta sobre el Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible formula la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Josep Riera. Gràcies, president. Bon dia, conseller Buch. En una interpel·lació sobre seguretat viària que li vaig fer a finals d'octubre de l'any passat, li començava dient que una de les campanyes més impactants i ben fetes contra la sinistralitat a les carreteres coincidia temporalment amb un preocupant repunt de les fredes però terribles dades de morts i ferits greus en accidents de trànsit. Era la campanya Tots tenim família, a la carretera víctimes zero. La campanya era un encert conceptual, però les dades que s'estaven recollint eren desoladores. El 2018 va acabar amb 185 víctimes mortals a les carreteres, moltes més que les 130 del 2017 i les 127 del 2016, i molt a prop de les 199 víctimes mortals del 2010, any que s'agafa com a referència alarmant per revertir a la baixa. Enguany, fins ahir, han perdut la vida en accidents de trànsit a la xarxa viària interurbana catalana 91 persones, un descens del 15%, però un descens insuficient per assolir els objectius europeus, que marquen una reducció del 45% per aquest any respecte al 2010 i d'un 50% el 2020. Fins al 15 de juliol, o fins avui, el descens respecte al 2010 està sent tan sols del 28,3%. Per tant, cal no baixar la guàrdia. Hi ha indicadors i tendències que preocupen. Una preocupació que vostè ja va compartir en aquella interpel·lació i ens va anunciar un increment de mesures concretes i actuacions estratègiques per assolir l'objectiu de víctimes zero l'any 2050. El dia 12 d'aquest mes, el president de la Generalitat, acompanyat de vostè mateix i del conseller de Territori i Sostenibilitat, van presidir la constitució del plenari del Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible. És una aposta estratègica ambiciosa per aconseguir, sobretot, una mobilitat més segura, però també lligada al concepte de sostenibilitat. La pregunta que li fem Junts per Catalunya és el següent. Què els preocupa més i quin és el plantejament a curt, mitjà i llarg termini del Pacte Nacional per la Mobilitat Segura i Sostenible? Gràcies. Gràcies, diputat.